El foc. Aquesta gran cosa que ens acompanya a les nits d'hivern té moltíssimes connotacions simbòliques. Tot això ho estudiarem en el nostre curs d'escenes i símbols, però mentrestant un petit tastet. Sabíeu que el foc es relaciona amb la geometria i es relaciona amb el triangle perquè va cap amunt. Es relaciona amb Déu perquè també va cap amunt i és de tot allò que a nosaltres ens envolta allò que més s'assembla a Déu. Per què? Primera, perquè no es pot tocar, fem així i no ho toquem, no és material. S'assembla a allò immaterial, com la música, per això es relaciona molt amb la música, el foc també. I segona, i més important, perquè el foc és llum i sense llum no hi ha vida. Tot això i més al meu curs d'escenes i símbols. Fins ara!